coses existeixen. Penso i existeixo només jo. 7 de juny. Navegar és necessari. Viure no és necessari. 12 de setembre. He tingut idees de paradoxes. Vaig ser feliç perquè no vaig demanar res, ni vaig procurar trobar res. Per al viatger que arriba per mar, Lisboa, vista així de lluny, es presenta com l'hermosa visió d'un somni, elevant-se cap a l'intens blau del cel que el sol aviva. Les cúpules, els monuments... 30 de desembre. Sento un profund i tediós menyspreu per tots aquells que treballen per a la humanitat. Convidem el turista a venir amb nosaltres. La meva millor amiga, una noi deliciosa que m'he inventat. Una noi? Sí. Pel camí li mostrarem tot el que mereix ser vist i recorrerem amb ell la capital, mostrant-li els monuments, els jardins, els edificis més notables, els museus... Tot allò que d'alguna manera sigui digne de ser vist en aquesta meravellosa ciutat.